Hola, soc Rosa Sanchis i no fa ni un mes vas guanyar el Premi Ciutat de València amb una novel·la que té com a protagonista a Sor Isabel de Villena i a la València del XV. En aquesta magnífica ciutat, una de les més populoses i riques de la península ibèrica, hi va viure també Margarida Borràs, i un dels capítols de la novel·la està dedicat a ella. En el llibre, la imagina després de passar 2 nits amb el seu amant, volent anar caminant fins al convent de la Trinitat a veure 2 amigues monges que s'estimen i que l'estimen a ella també. L'acompanya el seu esclau musulmà, que la vol protegir dels insults, convencent-la que es canvie de roba o que vagin almenys amb mula. Però ella, decidida, insisteix a anar a peu i a passar pel seu obrador favorit del carrer de la Tapineria, a triar uns tapins, que eren unes sabates de taló alt que es feien a València i que tenien fama internacional. Margarida ja sap que l'han denunciada i vol acomiadar-se de les persones estimades, sense renunciar ni una mica a qui ella és en realitat. Arribat el dia, quan les amigues coneixen la mort de Margarida, busquen el consol de Sor Isabel de Villena i totes juntes ploraren un aiguatge d'horizontalitat perfecta i harmoniosa que es va escolar per baix de la porta del convent i anar a parar al riu. Una vegada allí, per la mescla de plor i aigua, el riu canvià el seu curs i començà a córrer cap amunt, i el miracle fou tan gran que la gent que seguia insultant i xalant veient la malaguanyada Borràs al mercat abandonà la plaça i se n'anà corrent a veure el Túria. Els cors desfets de les que no sabien encara que a la llarga València seria terra d'amors lliures i no d'ajusticiaments esgarrifosos, trobaren una mica d'oxigen i un punt de sabor de victòria per a Margarida, quan veieren que la gentada la deixava per fi en pau i que ja descansava al costat de Déu amb els seus tapins preferits. I així acaba el capítol, d'aquesta màgica manera, i crec que si Margarida sabera que encara ara, al segle XXI, aprenent d'ella, estaria tan orgullosa com jo ho estic de rebre un premi que porta el seu nom. Gràcies, Lambda, pel guardó i per ser la companya incansable que celebra la diversitat.